arribat el dia que el poble t'embolia. Fugiu, diràs, que el poble vol ser rei. La bandera dorada que ja ho veia empolvada. Corrent, germans, a l'aire n'arbolem. Ja va la campana sona, el canó ja retorna, a anir republicans. És animador de clubs de lectura i també és guionista i guia de rutes literàries, històriques, arqueològiques de Tarragona. Sense més explicacions, donem veu a l'Esteve. Bé, gràcies. Jo el que us faré és una petita crònica del que va ser la proclamació de la República el 14 d'abril de 1931. Segueixo bastant un escrit que va fer el director del diari de Tarragona, Lluís de Salvador, i que es va publicar un any, tot just un any després, el 14 d'abril de 1932. A veure, el diumenge 12 d'abril de 1931 hi ha unes eleccions municipals i el bloc de catalanistes republicans federals i socialistes aconsegueixen 12.980 vots davant de 4.635 que van aconseguir, diguéssim, el bloc de dretes, en el qual hi havia la Lliga Regionalista i els monàrquics i els liberals monàrquics. Val a dir, però no obstant, que per exemple la Lliga no era el bloc guanyador, era un bloc que s'havia compromès a proclamar la República, ho havien posat en el programa electoral i doncs efectivament van guanyar, i més o menys la traducció van ser 18 regidors a favor del bloc republicà, 9 a favor del bloc monàrquic, tot i que s'ha de dir que els tres regidors que havia tingut la Lliga Regionalista no eren oposats del tot. És a dir, en el seu programa no anava la proclamació de la República, però almenys en els primers moments no s'hi oposaven d'una manera ferma i decidida. Aleshores, el dia 15, és a dir, l'endemà, el dia 13, el dilluns, va ser un dia entre estrany i com a neguitós, no? Els bancs no van obrir, les botigues estaven mig obertes, mig tancades, els cafès estaven plens de gent, reunions, trucades per telèfon. L'endemà, el 14 d'abril, ja a primera hora, es va començar a concentrar molta gent en el local d'Acció Catalana Republicana. El local aquest estava on és ara el Viena, doncs el tercer pis. Allí es van reunir en Pere Lloret i Ordeix, que era doncs l'alcalde in pectore, era el senyor que havia aconseguit més vots, els 18 regidors que havia comentat i tot un seguit de persones que tenien significació política i en el sentit republicà i catalanista a la ciutat. La discussió era una mica què s'havia de fer. El que s'intentava era que el governador civil, que era en Rafael Curós, aquest reconegués que una nova legalitat, la legalitat republicana, i que anés que ho fes públic i que ho presentés, anés a l'Ajuntament, a la Diputació, i expliqués que en fi, que han guanyat els republicans i que per tant a partir d'ara és una altra cosa. El governador civil va dir que ell era un funcionari, que per tant el que havia de fer era esperar rebre ordres i que amb ell no li havien dit res i que no res.
Clar, això no era només aquí, a Tarragona, això també passava a la resta de províncies de tot l'Estat. Aleshores, el que es va dir que el que s'ha de fer és anar a cada ajuntament a prendre possessió i començar, doncs, diguéssim, a prendre i ocupar, doncs, aquestes institucions. Efectivament, es va fer així, es va crear el Comitè Revolucionari Local, que estava presidit per Rafael Battistini Galup, que era el cap dels metges de l'Hospital de Santa Tecla. Era una persona molt reconeguda i molt coneguda, doncs, a Tarragona. I pràcticament aquesta és l'única vegada que va prendre un compromís polític. S'ha de dir que l'any 39 li van formar un consell de guerra i a finals del mes d'abril el van afusellar a l'Oliva, pràcticament, doncs, per ser el president d'aquest comitè. La discussió, doncs, bé, en aquestes coses que passen, van dir, doncs, mira, sabeu quan proclamarem la república? Doncs després de dinar. Aleshores, es va passar aquesta consigna. Efectivament, la gent que estava concentrada se'n va anar a dinar, i cap allà a les dues o quarts de tres, abans es dinava a la una, per tant, recordeu-ho, doncs cap a les dues quarts de tres van baixar la bandera d'Acció Catalana Republicana, van tirar Rambla amunt, fins al número 30-32. Aquí era un gran edifici, que aquí la Rambla, ara només se'n conserva la meitat, el número 30, i el número 32 està ocupat per l'Springfield. Abans hi havia el Banco Zaragozano, doncs bé, allò era un gran edifici. Allí hi havia el govern civil, a la primera planta, i a la tercera hi havia el Centre Democràtic Republicà Federal. És dir, diguéssim, els altres guanyadors de les eleccions. Aquests senyors, quan van veure arribar, doncs, la comitiva dels catalanistes, diguéssim, van baixar també la seva bandera, i doncs, davant mateix d'allà, la Rambla Nova 30, en Pere Lloret va pujar dalt d'una cadira i va dir el següent: tarragonins, anem a proclamar la República Federal. Ho hem de fer amb el major ordre. El govern provisional republicà de Tarragona va constituir-se en aquest moment. Un cop dit això, doncs van començar, doncs, des del que era la Rambla de Sant Joan, en aquells moments, que després, doncs, passarà a dir-se la Rambla del 14 d'abril, van tirar cap al carrer Sant Agustí, que després es diria Àngel Guimarà, van arribar a la Rambla Vella, la Rambla de Sant Carlos, que durant la República es va dir la Rambla de Pablo Iglesias, no el d'ara, sinó el d'abans. Van arribar a Portalet i a la plaça de la Font, que en aquells moments era plaça de la Constitució i durant la República era la plaça de la República. D'aquesta passejada, i si mireu, doncs, més o menys els llibres, sempre són masses i no sé si ho podreu veure, però bueno, jo us ho explico. Sempre s'ensenya aquesta fotografia, que és una fotografia de la plaça de la Font, en la qual, doncs, aquí el que veiem, doncs, és en Pere Lloret, que, doncs, seria l'alcalde, que està posat aquí, i després, si analitzem una mica aquesta imatge, ens en donarem compte de diverses coses que són interessants de veure. Llàstima que no ho veieu. En primer lloc, no hi ha ni una sola dona. Per tant, en aquell moment la política, doncs, era bàsicament cosa d'homes. Bé, no hi ha ni una sola dona, no és veritat. De fet, si ho mires amb una lupa, aquí hi ha un parell de dones que es veu el perfil entre d'això. Diguem que hi ha dues dones entre, doncs, tota la generació de persones que hi ha aquí. També una altra cosa interessant que mirem, si mirem aquesta fotografia, és, veurem, normalment, corbates, algun corbatí, veurem barrets, poques gorres, poques espardenyes,
i pocs bluses d'aquestes de color negre, que eren aquelles que portaven doncs, els treballadors abans. No és que no n'hi hagin, és que se'n veuen, però n'hi ha poques. Això, per tant, els que ens parla és que això era un moviment, evidentment, un moviment doncs, de classes mitjanes, un moviment doncs, de classes populars, i que doncs bé, aquí hi havia doncs una barreja també interclassista. Això no ens ha de fer oblidar, per altra banda, que tant Pere Lloret com en Macià Mallol i Bosch, que era el que havia de ser el governador civil, eren els majors contribuïdors, les persones que pagaven més impostos de Tarragona. És a dir, de pobres i de quatre replegats en Pere Lloret no ho era gens. Eren persones que havien estat doncs, vaja, al banc local de Tarragona fins al 1926, etc. Eren, d'alguna manera, eren l'elit econòmica i social de la ciutat. No vol dir que tota l'elit econòmica i social fos republicana, sinó que hi havia una part que ho era i que hi havia apostat. Bé, van arribar a l'Ajuntament, pugen, es posen doncs, van primer a la Diputació, parlen amb el president de la Diputació, que es deia Anselm Guasch, amb aquest senyor doncs, no hi ha cap mena de problema, i després van a veure l'alcalde que hi havia en aquell moment a la ciutat, que es deia Joaquim Monteverde. Aquest senyor deia que estava molt ocupat, que no els podia rebre, que no sé què, que tal, tonteries, vull dir, van entrar dintre del despatx, li van explicar el que hi havia, i aleshores van entrar a la rotonda d'aquí de l'Ajuntament, al balcó, i allà doncs, van fer doncs, tres parlaments. Van parlar en Pere Lloret i Ordeix, va parlar també en Ramon Nogués i Bisset, que seria el president de la Diputació, i després en Amos Ruiz de Licina, que era l'únic regidor que era del PSOE. D'aquests tres doncs, van fer el Parlament, bueno, si ho podeu imaginar, aplaudiments, els visques a la República, etc. Tot el que hi havia. El següent pas va ser baixar, van baixar per la Boca Calle, cap al carrer de l'Hospital, la Rambla un altre cop, i van anar a veure el senyor Rafael Curós, que era el governador civil. El governador civil continuava dient que ell no havia rebut cap mena d'ordre, no sabia què s'havia de fer i que, bueno, que allí estava. No? En un moment determinat, aquest senyor, així per trencar una mica la tensió que hi havia, obre el balcó que dona a la Rambla i diu visca Espanya republicana, visca Catalunya i visca Tarragona. Bueno, uns aplaudiments i el senyor, doncs bueno, doncs va ser en aquest... Això es va resoldre que va arribar un telegrama en el qual, doncs, que venia doncs, de Madrid, del ministeri que era d'aquell del marquès de Hoyos, bueno, igual. Aleshores diu que vaja, que hi ha un nou règim polític que s'ha de donar suport i que doncs s'ha de reconèixer doncs les noves autoritats. Resulta que aquest telegrama era fals. Aquest telegrama hi va haver un espontani, un republicà, de què va agafar i va enviar doncs, el telegrama aquest. I va arribar, doncs, bueno, no és una cosa greu perquè l'únic que va fer va ser avançar-se, diguéssim, una hora i mitja o dues, el que després, doncs, efectivament es faria. Tarragona va ser la sisena capital de l'estat en què es va proclamar la república. Primer va ser Barcelona, després València, després va ser Sevilla, Oviedo, Saragossa i després doncs, ja va venir Tarragona. És en aquest sentit, es va ser dels primers, després tots els altres van venir després, no? Per tant, ja s'havia, diguéssim, ocupat l'Ajuntament, el govern civil, faltava el govern militar. En aquell moment, en Pere Lloret, penso que amb bon criteri, va dir que hi anava ell personalment,
que no volia que anés doncs, tota la comitiva o tota la manifestació que fins a llavors doncs, havien aplegat, no, gràcies, i que doncs, hi anava ell. Efectivament, va anar cap al govern civil, al govern militar, el governador militar era era l'Enrique Salcedo. Aquest senyor Enrique Salcedo, en principi doncs, diu que el va rebre d'una forma així molt protocolària, una mica freda, però vaja, es van entendre i va dir que es posava doncs, a la seva disposició i que estava molt content que haguessin vingut allà doncs, a parlar amb ell. Enrique Salcedo, el 18 de juliol de 1936, no es va adherir a l'aixecament i va ser condemnat en Consell de Guerra i afusellat el 19 de juliol de 1936. Havia estat en la proclamació de la República, era el governador civil, era el governador militar d'aquí de Tarragona. Perdoneu que faci un incís ara aquí, perquè doncs, bueno, com que treballo en una biblioteca, doncs és una cosa que a mi m'arriba. A La Corunya, que és d'on era en aquell moment governador militar en Salcedo, la Falange va fer una crema de llibres. Literalment va agafar tots els llibres que hi havia en les biblioteques dels centres obrers, dels ateneus populars d'on fos, les va posar en una plaça, els va cremar. I especialment es va rabejar en la biblioteca del que era el president de la República, que era Santiago Casares Quiroga, una biblioteca que diguéssim que era la tercera generació de la biblioteca. L'havia començat el seu avi, l'havia continuat el pare i ell doncs, encara la tenia. Era una biblioteca realment doncs, molt important i molt d'això. Si algú vol saber-ne més, hi ha un llibre de Manuel Ribas que es diu Los libros arden mal, que doncs, novel·la i fa un petit assaig sobre doncs, aquest episodi que hi va haver tan lamentable allí a La Corunya. Bé, tanco el parèntesi. Érem de que doncs, ja el Pere Lloret doncs, ja hi havia doncs, les tres potes ja estaven controlades, però no obstant cap allà a quarts de nou del vespre va començar a córrer la brama de que s'havien vist moviments de tropes en les casernes, i a més es anava dient així com un rumor de que la gent se concentrés a l'Ajuntament, de que hi portés armes, una cosa una mica que podia ser bastant perillosa. Les fonts diuen en Pere Lloret va tornar una altra vegada al govern militar i uns altres diuen que va trucar per telèfon. Això doncs, bueno, doncs van tornar a parlar tots dos i doncs es van aclarir les coses. De moviment de tropes no, i de remor de sabres no n'hi va haver, no n'hi havia pas. Després ja l'últim pas va ser ja a quarts de deu, les deu, van arribar uns cotxes de Barcelona que duien uns emissaris doncs, de Francesc, del president Macià, en el qual doncs, bé, explicaven doncs, què havia passat a Barcelona i quina era la política que s'havia de seguir. Aquella nit es van redactar una sèrie de pasquins, que vaja, eren doncs, una, proclamant doncs, diguéssim, la nova legalitat, que es van doncs, distribuir per tota la ciutat, i la ciutat va aparèixer plena d'aquests doncs, pasquins que us dic. El dia 15, el següent, també va ser un dia estrany, vull dir, no, ni es va acabar de treballar ni les botigues tampoc van acabar d'obrir i no d'això. El dia 16 va ser una festa, el dijous, dia 16 d'abril, en el qual doncs, bé, hi va haver una gran manifestació, es va fer doncs, una rebetlla aquí a la Rambla, i amb la banda del regiment del regiment que estava quarterat aquí a Tarragona, de Lutxana, el regiment de Lutxana,
i doncs l'Hotel Europa, que estava aquí a la Rambla i al carrer La Unió, per exemple, el van il·luminar tot amb la bandera tricolor, i l'altre doncs amb les quatre barres a la façana del carrer de La Unió. Així una mica va acabar la proclamació. Diguéssim, la presa de possessió formal no va ser fins al dilluns dia 20. La república, una mica el que us vull dir és que la república a Tarragona, penseu de que no va arribar a ser 8 anys. Aquests 8 anys n'hi van haver 2 i mig de guerra. Pràcticament amb aquests 5 anys escassos hi van haver 7 eleccions. Va ser un moment doncs de molta confrontació política, en què la política ho envaïa tot. Era un moment també doncs de molta agitació social, i que això no era pas una cosa ni de Tarragona, ni de Catalunya, ni d'Espanya, ni d'Europa. Vull dir, és a nivell mundial que els anys 30 van ser realment uns anys dificilíssims i amb molta confrontació. De la feina que va fer l'Ajuntament Republicà, la Segona República, què és el que es pot recordar? Van fer diverses coses, però el que em sembla més important que van fer va ser la planificació de fer la planificació escolar. Immediatament, de les primeres coses que van fer va ser nomenar una comissió que fes un informe sobre la situació escolar a Tarragona. Més o menys eren 2.000 persones, 2.000 criatures de que anaven a col·legis de l'Església, 1.800 col·legis públics, i uns altres 1.800 que, tot i en edat escolar, doncs no tenien escola, estaven per escolaritzar, la qual cosa vol dir aproximadament un 30% de la població no anava a l'escola. I pensem que en aquells moments l'índex d'analfabetisme era del 40%, les dones més, un 45%, els homes una mica menys. El primer pressupost que es va dir, doncs, el pressupost de cultura i d'ensenyament es va pujar un 40%. El que passa és que hi va haver uns problemes doncs, importants de finançament, però la planificació que em va sortir d'allà realment va ser exemplar. No sé, d'això podríem estar a parlar de més aspectes. Vull dir, es va també, d'alguna manera, el problema de l'atur, es va engegar un tipus d'organisme que després a nosaltres ens sembla que és molt banal i molt corrent, de que, doncs, que els empresaris i els obrers en un moment es trobin en un organisme en el qual doncs, tu demanes a mà d'obra i tu l'ofereixes i jo te l'agafo. Doncs això no, en aquells anys no era una cosa tan corrent. Això doncs es va fer aquí. Es va fer doncs aquí a Tarragona. Les colònies d'estiu, que també sembla que ja ho tenim perfectament assumit, doncs les primeres que es van fer a Tarragona es van fer l'any 35, organitzades per l'Ajuntament abans, l'any anterior, el 34. Van anar a Montblanc i també van utilitzar el sanatori antituberculós, que va ser doncs el primer ús que hi va haver, i va ser l'Ajuntament qui va fer doncs colònies escolars. No sé, hi ha... ara realment doncs podríem parlar, per exemple, doncs també de l'atur. L'atur en aquell moment era una cosa realment important. Es van fer diverses obres públiques, la més important de les quals és el passeig arqueològic i la pavimentació del carrer de la Via de l'Imperi, per exemple. Hi ha un parell de coses, i amb això ja acabo, en el qual doncs, aquests anys pràcticament no es van tocar, que va ser la morfologia de la ciutat, és a dir, l'urbanisme. No es van fer grans obres urbanístiques, i també no es va treballar amb un altre gran problema, que a vegades no se n'és conscient, que era la vivenda. La vivenda a Tarragona aquells anys tenia una qualitat molt i molt dolenta.
No sé, jo una mica, doncs, gràcies per escoltar-me, i doncs ja us dic, hi ha un número extraordinari del Diari de Tarragona que us explica i us fa una crònica més o menys com la que jo us he fet. Gràcies. Moltes gràcies, Esteve. És arribat el dia que el poble tamboria, fugiu tiràs, que el poble vol ser rei. La bandera dorada que jo m'hi ha colvada, corrent germans, a l'aire n'arbolem. Ja va la campana sona, el canó ja retorna, a la nit.